És molt interessant que es facin aquestes preguntes perquè, sense ànim de generar dubtes ni de posar la por al cos a ningú, hem de tenir convenciment de que farem el referèndum, però també hem de tenir molt clar que tenim una sèrie de reptes per davant i que no està tot resolt, o com a mínim no està tot resolt en la mesura en què la part institucional no és l'única part necessària per celebrar el referèndum. Hi ha una qüestió que sí que seria important dirimir, i és que no es tractarà només de que celebrem el referèndum perquè ens reconeguin la independència. Perquè la independència no és que celebrem el referèndum i guanyi el sí. És a dir, la comunitat internacional no fas una instància com en una associació i al cap d'un mes es responen i et diuen que t'han acceptat. És a dir, la comunitat internacional, que és realment el que ens fa ser independents, que els altres estats et reconeguin, que puguis comerciar amb ells, que tinguis interlocució, que estiguis a les Nacions Unides, funcionen per cooptació. Per tant, serà molt important que aquest referèndum, a part de ser net i que nosaltres ho sapiguem, que de cara a la comunitat internacional també ho sembli. Quina és la diferència fonamental que hi ha entre el referèndum que farem nosaltres i els exemples que s'acostumen a posar, que serien el del Quebec o el d'Escòcia? Que aquests dos territoris tenien acord amb els seus estats matrius per celebrar aquest referèndum. Si es compleixen una sèrie de condicions, nosaltres, que ja som estats reconeguts, us farem d'avaladors a la comunitat internacional, us ajudarem en aquest trànsit per acabar sent un estat. Nosaltres això no ho tenim. Per tant, no hi ha un manual d'estil que ens indiqui exactament què fem, o ens haurem d'anar inventant una mica sobre la marxa. Això no vol dir que no ho fem amb rigor i seriositat i ben assessorats, però no sabem què passarà l'endemà del 2 d'octubre. Que és molt important a tenor de la representació que tenim aquí. No ens podem permetre d'ara al 2 d'octubre que només fem campanya al sí. Fixeu-vos quina cosa us està dient un representant de la CUP. No, no, no. És a dir, hem d'aconseguir que aquells que no són favorables a la independència puguin dir alguna cosa. Perquè és que, si no, de cara en fora, això no semblarà un referèndum. Si vosaltres us expliquen que a l'altra punta del món s'ha fet un referèndum i que no hi ha hagut un trist cartell de campanya del no, qui s'ho creu, això? Això estarà manyat pel govern. Això és exactament el mateix que pensarà la comunitat internacional. Per tant, tenim per un costat una sèrie de partits, el PSC, Ciudadanos, PP, que han dimitit de fer això. No, el referèndum no es farà perquè hi ha el Tribunal Constitucional, perquè us ho impediran, perquè això és il·legal. Aquesta gent segurament no hi podem comptar, però el que ens diuen les enquestes és que una part dels seus votants està a favor d'un concepte que és bàsic, que és el fet de que puguem decidir, que puguem votar, que es faci un referèndum. Per tant, haurem d'anar buscant la mesura del possible en els propers mesos, quan fem taules de debat com aquestes, quan fem discussions i contraposem arguments, representants on sigui, haurem de fer florar gent que ens pugui donar algun argument de per què no volen la independència. Si no, serà difícil. Si els 2,3 milions d'independentistes que vam anar a votar el 9-N som els únics que anem a votar el dia del referèndum, serà difícil que això ens ho reconeguin a nivell internacional. O 2,5 o 2,6, és igual, és molt difícil que haguem doblat el nombre d'independentistes des del 9-N fins ara. Per tant, aquest referèndum també haurà de ser reflex de la societat catalana on existeix el sí i el no. Per què és important això? Perquè el dia 2 d'octubre, a qui es preguntava, diu, podré celebrar el meu aniversari, em sembla que deia, en una república independent? El 2 d'octubre tot serà exactament igual que el 30 de setembre. És a dir, el 2 d'octubre, si guanya el sí, el que tindrem són uns mesos per endavant en els que conviuran dues realitats. L'estat espanyol, que intentarà negar el resultat d'aquell referèndum, i una nova legalitat catalana, que intentarà imposar-se allà on pugui, intentarà interpel·lar la comunitat internacional, intentarà interpel·lar els estats perquè ens reconeguin. En quina mesura aquests estats aniran més o menys de pressa reconeixent-nos? Que aquest referèndum tingui una potència sòlida. I una potència sòlida vol dir que guanyi el sí, per suposat, i hem de fer campanya per això, però que hi hagi també una alta participació. Nosaltres, per suposat, el que no podem és entrar en el joc de l'unionisme que diu, oh, és que si participa menys d'un tant per cent de població, aquest referèndum no és vàlid. Per suposat que no, i de fet la tan citada Comissió de Venècia, que se'n parla molt, recomana això, és a dir, per evitar boicots no hi ha una participació mínima. Però nosaltres, a nivell intern i per qualitat democràtica d'aquest procés, hem d'aconseguir que també aquella gent que no està a favor del referèndum i que no ho està per una qüestió demofòbica, perquè aquests catalans a la Constitució no se'ls reconeix el dret a la independència, perquè vindrà el Tribunal Constitucional, perquè us enviarem els tancs, perquè us suspendrem l'autonomia, no, no. Aquella gent que vol que es voti i que té els seus arguments per defensar el no, hem de poder interlocutar-hi i hem de poder parlar. No només
perquè així serà més fàcil a nivell internacional que aquest referèndum, que el resultat sigui vinculant, que és l'important, no que es faci el referèndum, sinó que sigui vinculant, sinó també per qualitat democràtica. Perquè, mira, és que encara que l'Estat ens digui que no el farem, encara que els partits del règim diguin que no participaran, que això els és igual, que ells dimiteixen de discutir democràticament amb la resta de forces polítiques, nosaltres, per dignitat democràtica, busquem aquesta gent. I es preguntava una altra qüestió, que és el tema de les urnes i el cens. Això és una qüestió més tècnica, que segurament podran explicar el Turi, que està al Parlament, però sí que és veritat una qüestió. Tots aquests, és a dir, fins ara, la sensació que tenim una mica és que estem en stand-by, no? Estem en un estadi d'espera. I sí que és cert, i si som honestos, quan parlem amb alguna gent, fins i tot gent convençudament independentista, es generen certs dubtes, no? Aquí hi ha hagut preguntes sobre si es farà o no es farà el referèndum, ho tenim tot preparat, si reacciona l'Estat, etc. És molt important que el govern d'ara fins al dia 1 d'octubre comenci ja a fer passos irreversibles cap al referèndum, com és comprar les urnes, que ens hem quedat deserts amb el concurs i altres vies a través de la llei de contractes de sector públic per comprar les urnes en poques setmanes. Una mica després hem de veure les paperetes i les urnes. Hem de saber que hi haurà col·legis electorals, una altra qüestió que en parlarem després. Només en aquest cas, quan la gent comenci a veure que hi ha una diferència entre el que està passant ara i el que passava al 9-N, que també és una pregunta que es feia abans, només quan comenci a veure que això realment va de debò, que no és una consulta participativa, que el 9-N, que l'1 d'octubre s'hi guanya el sí, realment ho aplicarem i serà vinculant, només quan la gent comenci a veure això es convencerà. És a dir, que aquests dubtes que ara apareixen i que afloren fins i tot dins de l'independentisme començaran a mimar la mesura en què la gent vegi que realment el govern està prenent decisions, però que no són decisions retòriques només, sinó que són decisions efectives, que signen decrets, que l'Estat comença a portar al Tribunal Constitucional aquests decrets i que nosaltres ens mantenim estoics, ens mantenim ferms en la determinació de votar l'1 d'octubre. Sobre la qüestió de la gent gran, bé, això potser ens ho poden explicar millor els que estan al Parlament, però el dilluns o el dimarts, quan es presenta la llei de desconnexió, també hi ha algun element precisament per fer veure aquests pensionistes que realment això de la independència no és que els deixarà igual que estan, sinó que segurament les pensions en aquesta nova república tindran el lloc que es mereixen. Poden donar més detalls, ha sortit alguna cosa a la premsa sobre la... i apareix a la llei de desconnexió sobre l'indexació de les pensions amb el cost de vida, és a dir, que no ens augmentin un 0,25% cada any, sinó que si hi ha un IPC del 3%, la pensió augmenti un 3%. Però més enllà d'això, sí que és important, quan parlàveu dels nous catalans, està molt vinculat amb una qüestió que des de la CUP fa molt de temps que insistim i que entenem que és un dels aspectes que s'ha deixat més fins a última hora i que s'hi hauria de treballar i molt, que és el procés constituent. Perquè els que ja som independentistes, aquests anirem a votar el dia 1, ho tenim clar, el dia 1 d'octubre anirem a votar. Però hi ha un sector de població molt important, que és segurament la que pot marcar la diferència perquè hi hagi una victòria important, incontestable, del sí. Són sectors que no són independentistes per una qüestió identitària, d'origen, nacional, sinó que són gent que potser ni tenen pensat a dia d'avui anar a votar l'1 d'octubre i que bàsicament els convencerem precisament per tot això que es comentava. És a dir, amb aquesta futura república tindrem més hospitals, tindrem més metges per habitant, tindrem millors escoles, tindrem pensions més elevades, l'estat del benestar estarà en unes condicions més òptimes que les que tenim ara. I fins ara els discursos que estem fent és amb la república estarem millor, però no passem d'aquí. Segurament amb això serà difícil que puguem convèncer aquesta gent, per tant els haurem d'explicar com serem millor. Què contindrà aquesta Constitució? Tindrem un sistema fiscal més progressiu? Aquells que més tenen pagaran més impostos? Es redistribuirà millor la riquesa? Fotrem la gent fora de casa seva quan no puguin pagar la hipoteca? És a dir, els partits que estem defensant el sí, en aquesta campanya fins l'1 d'octubre, l'element fonamental en el que hem d'incidir i el que hem d'explicar a la gent i el que la gent també organitzada hem de fer proselitisme en el millor sentit de la paraula, és en explicar-los tot això. Com serà aquesta nova Constitució? No només dir que en farem una el 2 d'octubre, això està molt bé, però és que volem convèncer gent que volem que voti sí a la independència precisament per allò que farem el dia 2 d'octubre, per aquest procés constituent. Hem de començar a apuntar a l'horitzó de com serà aquesta nova Catalunya. No només dir que tenim el dret a l'autodeterminació, que això ho tenim molt clar tots els que estem aquí, però el que volem és sumar més gent. I sumar més gent que potser, això de que tenim el dret a la independència està molt bé, però tenim pors, tenim incerteses, l'Estat està jugant molt brut, per tant, volem que ens convenceu amb arguments respecte a la qualitat de vida que tindrem. Aquest nou Estat ens garantirà millor qualitat de vida, tindrem millors salaris. Tot això és important que s'expliqui i segurament en aquesta campanya haurà de ser l'eix fonamental. Anar a tocar aquells sectors d'indecisos, aquells sectors
Aquí al Baix Penedès, de fet, a les eleccions del 27 de setembre, tots vam veure que no és precisament que l'independentisme aquí estigui en la millor forma. Jo vinc de Calafell, on estem en una situació similar, i bàsicament en els sectors que hem de treballar són en aquests, els independentistes, que ja estem convençuts, ja ho estem, i anirem a votar l'1 d'octubre, encara que d'aquí fins l'1 d'octubre no passés res. Per tant, els que hem d'enfocar-nos, sobretot, és aquests sectors de població. I respecte al tema de les pensions, també comentava el Turull i m'agradaria fer una puntualització perquè crec que és important i no hem d'acomodar-nos amb el discurs simple de la independència. Ell parlava de, també per matisar una mica, i entenc que més enllà d'una visió unitària també hi ha d'haver confrontació d'arguments, parlava de les pensions apel·lant al dèficit fiscal en les pensions, és a dir, una sèrie de cotitzacions que se'n van a Madrid i que no tornen, no? Una sèrie de milions que nosaltres aportem i que després no reben els nostres pensionistes, però que és extrapolable al dèficit fiscal normal que coneixem. 10, 12, 15 mil milions d'euros que els catalans generem i que se'ls queda a Madrid i no tornen. Això és cert. Però no és menys cert que el que hauríem de mirar no és els milions que es queda a Madrid només, sinó que el que hauríem de mirar i en el que ens hauríem d'emmirallar és com viuen aquells països i aquelles regions d'Europa i del món que generen una mateixa riquesa que nosaltres, tenen uns millors hospitals, tenen més metges, tenen més escoles, tenen millors pensions, tenen uns serveis socials i de dependència millors. Quan mirem això, ens n'adonem que el dèficit fiscal, això que se'n va a Madrid i no torna, només explica un 30% del nostre dèficit social, d'aquesta diferència que tenim respecte al que fan aquests territoris que tenen la mateixa riquesa que nosaltres, però que tenen un millor estat del benestar, tenen uns millors serveis públics. La pregunta que ens hem de fer és, i l'altre 70%, on es queda? On va parar? A què es deu? Doncs es deu a les pròpies polítiques que s'han estat fent a Catalunya durant els últims 30 anys. Per tant, en el procés constituent, quan debatem aquesta Constitució, no només haurem de dir, home, estem molt millor perquè no tenim l'estat espanyol, no tenim un estat que ens roba, que ens esquilma, que ens sostreu recursos que després no ens retorna, sinó també, bé, potser, a part d'aquests diners que ja tenim, haurem de plantejar-nos un sistema fiscal més redistributiu, que aquelles rendes amb més recursos, aquells capitals que se'n van a cotitzar per a paraïsos fiscals cotitzin al país, que aquella gent amb menys recursos no se'ls condemni al voral de la història, que aquesta gent se'ls ajudi. Per tant, és una corresponsabilitat. No només es tracta d'alliberar-nos del llaç de l'estat espanyol, sinó també de fer feina a casa que tindrem en el futur i alguna de la qual no hem fet tampoc en el passat. I m'agradaria apuntar una altra qüestió que també és important, i és que no només es tracta dels menors de 18 anys, sinó que també un altre tema que està pendent i que seria interessant que es resolés i que a les properes setmanes poguéssim veure que s'ha fet feina al respecte és el vot exterior. És una qüestió molt poc clara. Tenim més de 200.000 catalans que no viuen aquí i que a dia d'avui no tenen garantit encara el vot. Per tant, serà molt important que aquesta gent s'instrumenti en mecanismes perquè puguin exercir des d'arreu del món on estiguin vivint ara el dret a votar el dia del referèndum, més tenint en compte que tots sabem que aquest és un vot majoritàriament independentista. Per tant, haurem de fer tot allò que sigui possible perquè puguin exercir aquest dret. Gràcies. Seguint el fil del que comentava el Xema, els col·legis no hem de tenir por. És a dir, els municipis que decideixin no cedir les seves escoles o els seus equipaments municipals per ser col·legis electorals, la Generalitat té suficient patrimoni escampat pel territori com per poder suplir aquests espais. Tanmateix, sí que és interessant que tants municipis com sigui possible cedeixin aquests equipaments. A dia d'avui, en principi, tots els governs municipals que estan composats per forces independentistes tenim clar que cediran als col·legis. Després tenim el dubte d'un ajuntament molt important com és el de Barcelona. Un 20% de la població viu allà i és l'únic que han de fer. Ja no els hi demanem que s'aclareixin, que ens diguin si estan pel sí, pel no, si aquest referèndum és només un procés participatiu, si és vinculant, només els hi demanem que ens cedeixin els equipaments municipals. I entenem que ho acabaran fent perquè, si no, la divisió que es crearia en el si de les esquerres catalanes si finalment Barcelona no cedeix als col·legis seria suficientment important i que s'oblidin després, com a mínim per part nostra, però suposo que també parlo en nom d'Esquerra, d'anar a merdejar pactes si no han sigut capaços de fer una cosa tan senzilla com aquesta. Però per un costat. Respecte al procés de desconnexió, qui ho obligarà l'Estat? Doncs l'obligarà la resta dels estats. Si nosaltres tenim determinació i ens mantenim estoics, celebrem el referèndum, el guanyem i anem a la comunitat internacional a presentar aquests resultats, que seran els propis estats, a mesura que ens vagin reconeixent, els que forçaran a l'estat espanyol a prendre determinades determinacions, fins i tot els propis mercats. És a dir, l'estat espanyol no s'aïllarà en una bombolla
senzillament per no reconèixer-nos com a estat. Per tant, en els propers mesos, si som capaços de ser exitosos en aquest referèndum, això no serà una qüestió de dies, el dia 2 no ens reconeixerà segurament l'estat espanyol, però és igual. És a dir, nosaltres el que hem de buscar són aliances internacionals de països que a poc els anirem presentant aquest procés d'escrupolosa democràcia i participació cívica i ciutadana per tal de que ens reconeguin. I aquí, lligat amb el tema de la participació, no hem de caure en els seus paranys, no ens hem de fixar una participació mínima, això és el que recomanen tots els estàndards internacionals, però sí que hem de tenir present una cosa, que per pura qualitat democràtica d'aquest país hem d'aconseguir ser els màxims possibles a les urnes el dia 1 d'octubre. Per comptar-nos de veritat, per comptar-nos tants com sigui possible i després, perquè quants més siguem a les urnes, més fàcil ens serà que tots aquests estats ens reconeguin. I respecte a la DUI, amb això ja acabo, una declaració unilateral d'independència també vindrà el dia 2, no? Però anem molt en compte amb el tema de la declaració unilateral sense referèndum abans. És a dir, si l'estat espanyol ens inhabilita el govern en ple, consellers i president, ens suspèn tots els decrets, ens aplica l'article 155, ens suspèn l'autonomia, home, llavors segurament haurem de fer una declaració unilateral d'independència i anar explicant-la fora. Però, com a mínim per part de la CUP, el que no ens valdrà, i això d'estar molt ben estudiat i hi ha hagut temps per fer-ho, és que ens inhabilitin un conseller, ens suspenguin dos decrets, ens impedeixin fer això i fem una declaració unilateral. No, nosaltres no ho acceptarem, primer perquè això ja està estudiat, perquè darrere de cada conseller hi ha d'haver un conseller de reposició, darrere del president hi ha d'haver un president de reposició per si l'inhabiliten, i segon, perquè ningú fora ens compraria una declaració així. Per tant, si l'Estat actua molt severament, l'única opció serà una declaració unilateral sense referèndum. Però si, com és molt previsible, l'Estat el que mantindrà és un pols amb nosaltres, aplicant microrepressions, ara et foto per aquí, ara t'inhabilito un conseller, ara porto això al Tribunal Constitucional, tot això ja està estudiat. I ens hem de mantenir ferms i no hem de fer ni un pas enrere. Si a la primera de canvi cedim i apel·lem a la declaració unilateral, això serà paper mullat. Per tant, no hi ha pla B, només un pla que és fer el referèndum el 10 d'octubre.